La FLG organitzem aquesta 5a trobada de famílies LGTB, és una trobada estatal, a nivell estatal, perquè considerem que és molt important per les famílies de lesbianes, de gais, de transsexuals, el poder-se trobar de tant en tant i compartir experiències, conviure juntes, formar-nos també conjuntament, i tenim una tradició ja de fa uns quants anys d'intentar fer macrotrobades en el sentit que pugui venir gent de llogarrets molt allunyats, que segurament són gent que estan com a bastant sola i valoren moltíssim el poder arribar i compartir amb gent que ja coneixen d'altres anys o altres que són noves i poder fer sobretot aquest exercici com de convivència, jo et diria. Aquesta és una trobada estatal amb la qual intentem convidar gent de diversos àmbits acadèmics, per tant, més científics, més de l'àmbit de la formació, perquè ens expliquin una miqueta quines són les últimes investigacions, què està passant a l'interior de les famílies lesbianes i gais. Nosaltres ho sabem per experiència pròpia, però necessitem que des de les publicacions científiques, des dels investigadors i investigadores que estan analitzant què fan els nostres fills, com es desenvolupen, creixen amb naturalitat i sense problemes, o al contrari, o hi ha coses amb les que hem de parar, hem de fer-hi alerta, doncs vindran i ens ho explicaran. En aquest sentit ve la María del Mar González, de la Universitat de Sevilla. També de la Universitat de Sevilla ve la Francisca López Gaviño, és una noia més jove, però que ha fet un estudi molt rigorós sobre, precisament, els fills i filles joves ja, per tant, no nens petits, sinó què passa amb els nostres adolescents, amb els nostres joves criats per dues mares o dos pares, important. Parlarem de gènere, també, Miquel Missé, Gerard Collplanes, què està passant en la nostra societat, i aquí no només especialment famílies lesbianes i gais, sinó què està passant en el món educatiu amb aquest tema de la coeducació. Per exemple, vindrà també en aquest sentit l'Empar Tomé, vindrà un xicot de l'Autònoma de Madrid, el Santiago Agustín, que també ha estat estudiant les nostres famílies i sobretot a partir de la gran trobada europea que van fer l'any 2012, doncs, ha recollit quines són les vivències, i tot això dins d'un eix transversal que serà l'educació. Aquesta vegada ens importa, ens interessa saber què està passant a les escoles, quina formació reben els mestres i les mestres, quines són les vivències en la comunitat educativa que tenen les nostres famílies, i llavors, clar, hi ha una part molt important, hem de donar la paraula a les famílies. Els pares i mares tindrem molts espais per compartir el temps, per compartir vivències, per compartir les bones pràctiques o dificultats que podem trobar en les escoles dels nostres fills i filles, i per tenir eines per empoderar-nos i per canviar. Famílies venim i el fet de trobar-nos amb altres famílies que tenen el mateix model familiar, sobretot pels nens i nenes, saber que els altres seus companys també tenen mares lesbianes o pares gais, això ens dona com una mena de força interior, un carregar les piles per poder tornar després a l'ambient heterosexual en el qual ens movem amb la majoria de casos, constantment en la vida quotidiana. Aquestes trobades ens permeten estar adquirint nous coneixements que ens donen eines per sortir-nos-en davant de situacions molt variades que els nostres fills es trobaran i que nosaltres ens trobem. Donen eines sobretot als adolescents i les adolescents, importantíssim. Clar, moltes vegades pensem famílies lesbianes i gais i pensem criatures petites. No, els nostres nens estan fent-se grans, tenim nois i noies ja joves que estan començant a accedir als instituts, a les universitats, al món laboral, i que han d'estar gestionant la maternitat i paternitat lesbiana o gai que han tingut a casa. I tindran espais ells propis, sense la nostra interferència, per poder debatre conjuntament, per poder compartir. És molt important també per les famílies noves venir a aquestes trobades, la persona que et contacta, que no sabia que existim i que finalment ve a la trobada, surt enfortida, surt amb una alegria interna de dir no estic sola, aquest no estic sola. I per últim, et diria també molt important, la visibilitat. Tot el que hem dit fins ara potser és més interior nostre i en canvi hi ha un objectiu importantíssim i que volem transmetre socialment, que és que existim. Les famílies lesbianes i gais i transsexuals hi som, existim, no estem en els armaris, els nostres fills viuen en aquestes escoles eminentment heterosexuals
i s'han de sentir segurs. Aquesta seguretat dels nostres infants i de les nostres famílies passa per la visibilitat. La societat ha de saber que existim, que hi som, i llavors ens mostrem.